L'estrès del confinament, la pèrdua de l'estructura diària i els hàbits, l'aïllament i l'absència de contacte amb altres persones, l'ús continuat de les xarxes socials i molts altres factors viscuts en aquests mesos han disparat les patologies mentals severes entre la població infantil i adolescent. Les autolesions són unes de les que més s'han incrementat, però a la llista figuren també els trastorns alimentaris i psicòtics, bipolars i autistes, les depressions greus, les conductes autolítiques, és a dir, el risc de suïcidi, i els casos de trastorn obsessiu-compulsiu. Els experts expliquen que en la majoria dels joves que s'autolesionen hi ha una característica comuna, la dificultat per afrontar el dolor emocional. Per això, produir-se un dolor físic és la manera que troben de gestionar aquest malestar. És un perfil variat de nois i noies, no?, o de joves, però que el principal problema és una dificultat per afrontar situacions que produeixen un dolor emocional, com podrien ser tristesa, ira, frustració, no?, i un problema per regular les emocions. És una forma de disminuir el dolor emocional. És una forma també de passar el dolor emocional a un dolor físic que es tolera millor o que jo sé gestionar millor. S'utilitza també com una forma d'autocàstig. En alguns que tenen dificultats per sentir, perquè consideren que són més freds, ho utilitzen com una forma de dir, veus com tinc sentiments, per fer-se sentir alguna cosa? La pandèmia ha multiplicat per 3 les consultes i les urgències per autolesions i risc de suïcidi. 8 de cada 10 són noies. S'està estudiant el per què, però els experts creuen que pot ser per una qüestió neuroendocrina o hormonal, o per la pressió social i la diferència de rols entre homes i dones. L'adult, diuen els especialistes, ha d'escoltar i servir de model. I després que l'adult també ha de poder actuar com a model correcte de quines són les formes correctes de regular les emocions, tant les positives, les neutres com les negatives. I que és important entendre que l'adolescent necessita ser escoltat, sense ser jutjat, només escoltat, no?, que es pot acompanyar en aquest malestar i que se li pot ajudar a resoldre la situació. Els psiquiatres diuen també que això és la punta de l'iceberg. Alerten que la salut mental dels nens i joves ha empitjorat, però que després arribaran els adults amb depressions, ansietat, brots psicòtics i consum de tòxics. I es requeriran molts recursos i esforços en els propers mesos i anys.